Durant aquests 20 anys de mostra han passat per Vilafranca a veure 200 companyies, que són més o menys per això una mitja de 10-11 companyies per any. En quant al tema dels espectadors sí que és un poc més difícil de treure un número, però es podria diferenciar entre el públic de sala i el públic de carrer. En sala, en els espectacles de divendres per la nit i dissabte pel matí solen entrar entre un interval de 100-150 espectadors. Ja puja esta xifra bastant en l'espectacle que es programa per al dissabte de vesprada també en la sala Carles Pons. Ja sí que arribem al top 10 en l'espectacle que es programa per la nit que fem en el poliesportiu municipal, perquè allí sí que es plena tota la graderia que tenim i després les 150 cadires que fiquem, entonces pensem que podem arribar a ser entre unes 400 o inclús 500 persones. Ja el públic de carrer la veritat que sí que tenim que dir que estem supercontents perquè tot el que s'ha programat ha tingut molt bona acollida y es verdad que vaya que acudí también molta gente. Amanece en la ciudad y entre los desfiles de su carnaval alguien pasa inadvertido porque no quiso disfraz. Tenía el sueño de volar, la locura ató su cuerpo a un pedestal y lo cubren los molestos restos de la tempestad. El aire ya no le ilumina el sol y la lluvia El Capsigrany invertís durant el cap de setmana de la mostra al voltant de 20.000 euros. Algun any seran 18, algun any 22, però una mitja de 20.000. La principal font d'ingressos han sigut les orquestes. Han sigut perquè últimament la cosa va més justa. I d'una ser una data molt concreta, molt especial, les ganàncies són molt curtes. Diputació també ens dona una subvenció i a banda imprimeix cartell i tríptics. Després tenim la col·laboració de l'Ajuntament, que el que fa és pagar un dels espectacles del cap de setmana de la mostra. I després tenim les entrades dels espectacles de sala, els que són de pagament d'aquest cap de setmana. Lleguen els engranatges, somriures que seran record de temps, que mouen la mar i el vent, que seran record de temps. I ets tu, el somriure de la revolta, el somriure que mai descansa, el somriure que guia els passos. I ets tu, el somriure de la revolta, que sempre avança, el somriure que mai no mor. I ets tu. Elles volen veure damunt somriure, un somriure que siga permanent, somriure que permeta... Un acte que fem al Capsigrany cada any, que és l'acte d'inauguració, que fem sempre una petita presentació, que la fem el divendres, i treballem per comissions al Capsigrany, i hi ha una comissió que és la comissió de la presentació, i sempre ens posem d'acord amb els que fan el cartell i van en la mateixa línia. Si el cartell va de paraigües, perquè ja sabeu que al Capsigrany normalment plou, doncs fem la presentació relacionada amb l'aigua. I molta gent dels que estem dins de la mostra de teatre del Capsigrany som aficionats amateurs al teatre i som nosaltres mateixos que representem aquestes presentacions. I anem combinant des de música a ball, a poesia i
i material audiovisual. I cada any és diferent i a mi m'agradaria recordar una que vam fer farà uns 7 o 8 anys, que vam demanar l'ajuda de gent de diferents parts del món i donant la benvinguda al Capsigrany. I també és una manera de dir que la mostra, tot i que és local i és de Vilafranca, pot arribar a les diferents parts del món. Bueno, pues una de les coses dels objectius que se plantejaven en el naixement del Capsigrany era el de fomentar l'afició per al teatre, i quina millor manera que implicar en els xiquets en aquest projecte tan ambiciós. Per això, des de les primeres edicions del Capsigrany se va pensar en portar o fer que els xiquets de les escoles pogueren participar per mig d'espectacles i fomentar en ells l'afició per al teatre. Recordo que el primer any va vindre uns xiquets de l'escola de Cinctorres, i altres anys van ser nosaltres, a la mateixa organització del Capsigrany, que ens vam encarregar de fer primer una espècie de cursa de teatre i després i al voltant del Capsigrany fem la representació teatral. Així vam estar diversos anys. Després, ja que més endavant en l'institut se va crear una assignatura optativa que era dramatització i teatre, i vam aprofitar aquesta iniciativa per a tot el treball de l'any en l'assignatura la representàvem en el Capsigrany. I això era com una festa en tot el treball desenvolupat durant el curs, que els companys, els amics, els familiars pogueren veure aquest treball. Per als xiquets resultava amb molta il·lusió, i era molt bonic veure com estaven mirant detrás de l'escenari per les foraets, a veure com hi ha acudit experts i no hi falta estar doble de gent, i això era molt bonic. Era una manera de fomentar el que hem comentat antes, de fomentar el teatre. I així vam estar diversos anys cada any representant una obra de teatre en combinació amb l'institut. Jo me vaig encarregar d'alguns anys de l'assignatura, i més endavant va ser altres professors que se van encarregar d'aquest aspecte, però el més important era que la comissió del Capsigrany els integrava en la participació de la mostra, i el dia d'aquesta representació era un treball conjunt de l'organització i de l'institut. Després, ja més endavant, per circumstàncies determinades, l'assignatura ja no va desaparèixer del currículum, i també recordo que alguns anys el professorat de l'institut també ha participat també van fer una obra, i jo estava en aquell moment també en el grup que teníem afició per el teatre, que va coincidir, ha sigut diversos anys. Un any va ser un grup de professorat que estan fent crec que va ser com una espècie van fer un seminari de teatre, perquè volíem tractar l'educació en valors, i vam aprofitar un poc, vam escriure el guió a la nostra manera, i després vam crear l'obra i la vam representar al Capsigrany. També va ser una experiència molt bonica. I després, un altre any, va vindre un actor professional a Vilafranca, que havia sigut durant molts anys professional del teatre, Raül Torrent, i va vindre de professor de física i química, i vam aprofitar aquell any també per a que ens fes una obra exclusiva aposta per al Capsigrany. També va ser una jornada molt interessant. Tot això, penso que fruit de tot això també tenim, entre altres coses, el reconeixement de la capital cultural Vilafranca 2019-2020 a la Comunitat Valenciana, i el Capsigrany penso que ha sigut un dels pilars fonamentals per a poder aconseguir tot això, gràcies a la participació de la població tant de Vilafranca com de la comarca. Capsigrany,
fa 20 anys que vam començar a tindre la il·lusió de portar una mostra de teatre, degut a unes inquietuds que teníem de veure teatre a Vilafranca, si podia ser teatre del bo. I des de luego no ningú de nosaltres podíem cavilar quasi que haguérem arribat a estar així. I els 20 anys que han passat, podem dir que han vist molt de teatre, han vist molt de teatre bo, companyies potser que moltes de les millors d'Espanya, inclús m'atreviria a dir que d'Europa. I la il·lusió a mi personalment que m'agrada el teatre és que continue vint i així fins que la gent ja digui, mare meva, aquells temps que... La veritat és que és algo molt il·lusionant, a la gent que agrada el teatre és molt il·lusionant que Vilafranca tingui una mostra de teatre que molts pocs pobles, inclús me diria capitals de província, tenen, i que hem d'intentar seguir avant. Jo ara no estic dins del grup, però la il·lusió de poder veure bon teatre sempre està. Una de les grans riqueses que tenim en el Capsigrany, com igual que passa en moltes entitats i associacions del poble, és la voluntarietat, perquè això li dona un plus en el sentit que les persones tenim aquesta participació espontània i aquesta bona voluntat que enriqueix molt qualsevol acció que pugui fer una administració pública. I també té una cosa important, és que aquesta voluntarietat naix espontània i unes vegades unes persones disposen de més temps i participen més, altres vegades són unes altres, i hi ha un relleu generacional que això també multiplica un poc la capacitat, diguem, d'organitzativa i de creativa en alguns àmbits, com són en el cas de la cultura. Una cosa que m'ha agradat molt, a lo millor portàvem ja 12 o 13 edicions del Capsigrany, i un dia a l'entrada del teatre estaven allí penjats tots els cartells i vaig veure un grup de xiquets que estaven comentant: pues d'este any a mi el que més me va agradar va ser este, pues a mi este, ¿te'n recordes de lo que va fer l'altre? I entonces va ser quan jo me vaig donar compte de que tot el que havíem fet ja havia valgut la pena durant tots aquests anys atrás, perquè quan nosaltres ens ho deixàvem, segurament serien aquests jóvens els que continuarien el que nosaltres havíem emprès, perquè aquests jóvens jo vaig veure que tenien la mateixa il·lusió que teníem nosaltres quan vam anar la primera vegada a Tàrrega. Jo he conegut Capsigrany des que vaig néixer i des que era xicoteta he pogut conèixer la mostra de teatre i gaudir de tots els espectacles que a més són de molts tipus, i gràcies a això he pogut descobrir un hobby, no? Jo me sentís com l'afortunada d'haver sigut de Vilafranca i gràcies a això haver pogut conèixer el teatre, que d'una altra manera potser no haguera sigut possible. I per això ara jo també vull participar i de la manera que sigui intentar col·laborar perquè el Capsigrany tingui continuïtat i altres persones, igual que jo ho he pogut disfrutar, també puguen gaudir d'aquest regal que és el teatre. No m'imagino Vilafranca sense teatre.